Vols tastar un cava com una catedral? A Nulles, a l'Alt Camp, hi ha una catedral molt guapa. Veniu a visitar-la. Història, modernisme, cooperativisme, vins i caves. Aquesta setmana tastem la d'Arnats Pur Gran Reserva Brut Nature. Un cava multipremiat. Ha tret 91 punts més a la guia Parker. Robert Parker? El Leo Messi dels influencers del vi. Pugeu al carro dels caves mediterranis i autèntics. Com les visites en carro entre vinyes a Adernats. Surt de vinyes centenàries, com la vinícola de Nulles. Nulles està a 18 quilòmetres del mar, brisa mediterrània i solet. La d'Arnats Pur és profund i salí, com el Mediterrani. I té 6 anys de criança. És complex amb una bombolla fina. Combina-la amb arrossos, carns blanques o marisc. Combina-la amb tot, amb calçots, amb brasa. És un salvatge amb etiqueta. També que estem aquí, però ara hem de tornar a la catedral. Sí, Judit, però amb carro no ens faran bufar.